Tenim amb nosaltres en David Roca-Salvas, responsable de Codet Tickets, aquesta empresa situada al Tecnocampus. David, bona nit. Hola, bona nit. A veure, David, el ticketing o compra de tiquets per internet eh, s'ha convertit en una pràctica molt habitual en les sales i auditoris, oi? Sí. A veure, com comentaven aquí en el, en el reportatge, gràcies a l'extensió de l'ús entre la majoria de la població de... sense por de les avantatges que t'ofereix el món d'internet, doncs hi ha hagut un canvi radical en el tema de la distribució d'entrades que ha passat d'anar a recollir-les al carrer o a les botigues a que la gent les pugui comprar còmodament des de casa seva i poder imprimir-se-les o rebre-les en el telèfon. Dius sense por perquè abans tenien por, oi? Sí, al principi, fa cosa de 7 anys, 8 anys, la gent tenia més reticències. No, no el públic jove en general, que som qui més està abocat a aquestes noves tecnologies, però al públic més adult li costava era més reticent, però a mesura que això ha anat expandint-se i a oferir seguretat, doncs la gent s'ha obert més a aquest tipus de canals de venda. No? Vosaltres vau sorgir inicialment de Visual Sonora, que és una cooperativa que treballava de promotora. Això imagino que us va inspirar, no? incitar a posar-vos en aquest món. Sí, el fet de tenir a darrere el recolzament d'una empresa com Visual Sonora, amb una àmplia experiència amb, amb el que és l'organització d'espectacles, concerts, gestió d'esdeveniments, doncs va ser un impuls molt important, no només per saber com havien de dissenyar l'eina que necessitava un promotor, sinó també com poder parlar el llenguatge dels promotors i apropar-nos amb ells. I va ser fàcil apropar-vos als promotors i dir ei, que s'ha de fer això i confiar en nosaltres perquè això va per aquí? Sí, perquè en principi tot, va, tot, va una mica lligat, no? El món de la música, en general, el públic, és el públic juvenil, el públic juvenil és aquí més està abocat a les noves tecnologies, per tant, era una simbiosi que era difícil que no, que no ho poies bé. I vosaltres esteu internacionalitzats? Estem iniciant un procés d'internalització, en concret estem mirant si, tanquem, si tanquem algun acord amb, el, amb, amb alguna distribució a Argentina, a Xile sí. i començar pel mercat sud-americà. Per tant, obrim-vos a nous mercats, eh? Exacte. Això, quan heu tardat a dir, vinga, va, ara que ja dominem uh, això que es fa per aquí a casa, el codi és aquí a casa... Doncs mira, ara fa vuit anys més o menys que vam començar, hem trigat això, vuit anyets, fins que no ens hem consolidat una mica en el sector nacional, doncs no ens hem decidit de fer el pas. També perquè costa una miqueta, som una empresa petita, i tenir clar tots aquests objectius, doncs, quan som petitets, costa més de, de tenir aquesta decisió. I Sud-amèrica com us rep? Doncs de moment força bé, perquè Eh, malauradament ells a nivell tecnològic i de costums de l'ús de les tecnologies no estan tan abocats com aquí, però estan en aquest punt d'inici de començar a adaptar-se al fet que pots comprar per internet còmodament i amb, i amb els serveis que t'ofereix això. No? Això us farà créixer com a empresa o seguireu sent una empresa petitona, com dius David? Home, la idea sempre és créixer, no? Sempre amb un creixement orgànic, que li diem nosaltres, no intentar estirar més el braç que la màniga, sinó sempre intentar créixer amb la mesura d'una manera equilibrada, sense fer més despesa del que ens pertoca, però tampoc tenint una, una visió de dir no, no, ens quedem en un entorn així com més familiar, no? la nostra idea és créixer, però sempre d'una manera sostenible, no? Molt bé, i responsable, sent conscients. Mm -hmm. Molt bé, i per acabar, el factor F d'en David Roca Salves, com a responsable de Codi Tickets. El, el factor F... Per nosaltres és no perdre la fe en el que fas. La fe. Sí. Per tant, tenir molta fe en el vostre projecte. Exacte. Encara que et vagin sorgint dificultats al llarg del camí, no pots perdre la teva confiança en allò que fas. I creure que allò que estàs fent és el millor que pots oferir. Molt bé, doncs, David, moltíssimes gràcies. A Felicitats vosaltres per convidar-me. Per aquesta expansió. Estem encantats de que sigueu aquí. I res, ens veiem ben aviat. Moltes gràcies. Fins aviat, Bye. David.